La Universitat Autònoma de Barcelona ha dedicat el curs 2005-2006 a conèixer millor l'Àsia Oriental. Seguint la iniciativa que hem tingut altres anys, dedicar el curs a una activitat temàtica, aquest any ens hem dedicat a conèixer millor, a apropar el coneixement a l'Àsia Oriental. Un territori d'extraordinària importància geopolítica, econòmica, social i que a més exerceix sobre nosaltres un extraordinari poder de seducció. L'interès de la Universitat Autònoma de Barcelona per aquesta part del món, recordem que ve d'antic. Hi ha al campus diferents grups d'investigadors, de professors, de professores, que centren la seva activitat acadèmica en aquesta part del món. Hi ha estudi de llengües com el xinès, el japonès o el coreà i s'imparteixen cursos d'aquestes llengües a la Facultat de Traducció i Interpretacions. I recordem que també des del punt de vista d'impartir estudis hem estat pioners a l'any 2001 amb un graduat superior en estudis interculturals i internacionals i el 2003-2004 impartint per primer cop a l'estat espanyol la titulació d'Estudis en Àsia Oriental juntament amb la Universitat Pompeu Fabra. Així, doncs, no ha estat difícil bastir una comissió d'enorme participació al campus, formada per acadèmics, per professors, per personal de l'administració i serveis, que ha organitzat tot un programa d'activitats al voltant del coneixement de l'Àsia Oriental. I recordem que vàrem començar el curs amb la lliçó inaugural que va impartir el professor Jonathan Spence de la Yale University en relació a la història de la gran potència asiàtica, la República Popular de la Xina. Després se va organitzar tot un seguit d'activitats amb seminaris, conferències, aules de teatre, cicles de cinema, tots ells al voltant de la Xina, el Japó i Corea del Sud. Un conjunt d'activitats que han fet que l'any 2005-2006 l'Autònoma hagi tingut la seva mirada col·locada molt més a l'Àsia Oriental que el que fa habitualment. Fem un flashback. El primer trimestre, l'any de l'Àsia Oriental, es va dedicar als aspectes polítics, econòmics i socials. L'ambaixador Eugeni Bregolat va ser amb nosaltres per analitzar el creixement econòmic que es va iniciar a la Xina amb el govern de Deng Xiaoping i les repercussions socials i polítiques que està tenint. Yo Shen-Noth va destacar el paper que juga la nova classe mitjana urbana i la burgesia en l'evolució de la Xina cap a un estat democràtic amb una societat civil moderna. Per aprofundir en les anàlisis econòmiques com a motor de canvi, Amadeu Jansana va repassar l'evolució recent de l'economia dels països asiàtics. D'altra banda, la professora Carmen Tirado va centrar la seva xerrada en la renúncia a la guerra i a la tinença de forces armades, recollides en la Constitució del Japó, després que els devastadors efectes de les bombes d'Hiroshima i Nagasaki provoquessin la seva rendició sense condicions. Una de les manifestacions més evidents de les noves relacions establertes amb els països asiàtics és la immigració. Joaquín Beltrán va coordinar una intensa jornada per explicar l'origen i l'evolució dels seus fluxos migratoris i les particularitats de cada assentament. Per tancar el cicle d'activitats d'aquest primer trimestre, José Manuel Brañas va moderar una taula rodona entorn la reunificació de Corea. La divisió d'un poble en dos estats amb sistemes econòmics i polítics antagònics en una regió d'una gran importància estratègica fan de la península coreana un extraordinari cas d'estudi. Durant el segon trimestre, les activitats es van enfocar a conèixer millor la riquesa i la complexitat de la cultura, l'art i el pensament oriental. El cicle de conferències va arrencar amb la intervenció de la professora An Sheng, que va exposar la problemàtica de la invenció del concepte de filosofia xinesa en un país que no contemplava la filosofia com a disciplina, almenys des de la perspectiva occidental. El Centre d'Estudis Internacional Japonès va obsequiar-nos amb la participació de Shuei Hosokawa, que va parlar de la recepció de la música hispanoamericana al Japó i ens va descobrir una societat japonesa amb una identitat nacional que no es veu amenaçada per les manifestacions culturals forànies i que, per tant, no té complexes en absorbir-les i adaptar-les. El Dia de la Dona es va fer una jornada coordinada per Amèlia Saiz per apropar-nos a una realitat força desconeguda, les dones a l'Àsia Oriental. Comptar amb la presència de 3 especialistes de la Xina, Corea i Japó va ser una excel·lent oportunitat per ampliar els nostres coneixements sobre el paper de les dones a la cultura i la societat contemporànies d'Àsia Oriental.
Per a molts experts, Wang Hui és l'intel·lectual més important de la Xina actual. El seu discurs defensa que l'obertura econòmica reforci amb mesures socials, polítiques i medioambientals a fi d'evitar els efectes desequilibradors de les reformes neoliberals. D'altra banda, l'historiador Jeremy Barmé ens va parlar dels efectes sobre el temps i la història d'aquestes reformes, que a diferència del que ha passat a l'antiga Unió Soviètica, s'han produït i justificat des d'un govern comunista, però inevitablement han provocat un ressorgiment del passat que la Xina semblava haver deixat enrere. La UAB compta amb un dels especialistes espanyols d'art oriental més destacats, el professor Joaquín Yarza. La seva conferència va ser un passeig per la pintura xinesa, entesa com un espai de trobada amb la poesia i la cal·ligrafia, que són les tres grans arts de la Xina tradicional. Laureano Ramírez va coordinar una jornada de literatura on s'explorava l'art de l'escriptura i que es va iniciar amb una ponència sobre el haiku japonès, un art creat en paraules que està estretament vinculat amb el domini d'una consciència superior, potenciada per l'atenció i l'amor a les realitats de la natura. Des de la Facultat de Traducció i d'Interpretació es van defensar la traducció i la interpretació del xinès com una tasca apassionant, però que cal prendre's molt seriosament. Per això es va recalcar que tot text original s'ha de contextualitzar per poder-ne fer una lectura veraç, tot i que cal que siguem conscients que mai ens desprendrem de la nostra pròpia perspectiva. Finalment, ens van descobrir l'origen de la literatura coreana en Hangul, un alfabet pròpiament coreà, creat al segle XV, que a poc va substituir l'escriptura en caràcters xinesos i va ser clau per la creació de la identitat nacional dels coreans. El darrer trimestre es va organitzar un bloc d'activitats acadèmiques de temàtica científica, que va començar amb una introducció a la història de la ciència xinesa a càrrec de Carles Puig, que es va centrar en els enginys tècnics xinesos que van més enllà de descobertes tan conegudes com el paper, la pólvora i la brúixola. La resta d'aquest bloc es va concentrar en dues activitats amb les que vam tractar temes científico-mèdics de gran actualitat. D'una banda, es va realitzar una jornada de medicina tradicional xinesa, organitzada pel grup de recerca Equitat en Salut i Dinàmica de Xarxes. Les seves conferències ens van acostar al paradigma teòric i pràctic de la medicina tradicional xinesa i la seva incidència en les pràctiques de salut al nostre país. I finalment, el doctor Josep Baquer va coordinar una jornada sobre les epidèmies que pateix Àsia actualment i sobre el paper d'aquest continent com a focus d'epidèmies d'abast mundial. L'any de l'Àsia no es podia oblidar d'altres manifestacions culturals, més lúdiques, però que també formen part de la cultura de la Xina, Corea i Japó. Per això, el mes d'octubre, vam poder gaudir d'una mostra de teatre japonès Kyogen i d'un concert comentat de biwa, llaüt i shakuhachi, flauta de bambú. Dins la Fira de l'Àsia Oriental celebrada durant les jornades de portes obertes, es van realitzar tallers de cal·ligrafia xinesa i coreana, tai chi i raku. Es va fer una exhibició de taekwondo. Vam celebrar una cerimònia del te verd i vam comptar amb un especialista en massatge xinès. Des de Cultura en Viu es va organitzar una exposició on Corea ha estat la protagonista. La mostra explica el doble caràcter de la seva cultura coreana, una cruïlla de civilitzacions amb forts trets d'identitat, que queden reflectits en la seva prestigiosa ceràmica i els avenços al voltant del llibre i la impremta. Cultura en Viu va programar al llarg de tot el curs diferents cicles on es van projectar treballs que mostren la visió que directors occidentals tenen d'Orient. També ens hem deixat fascinar pel cinema d'animació. S'ha dedicat un cicle al cinema asiàtic i s'han rescatat les produccions recents més destacades de la Xina, Corea i Japó projectades als circuits occidentals. Però des de l'any de l'Àsia Oriental vam voler deixar al campus una empremta de la celebració de l'any temàtic. Per aquest motiu es va plantar un jardí oriental amb vegetació dels tres països. També es van plantar un conjunt d'hibiscus, la flor nacional de Corea, al costat de la Facultat de Traducció i d'Interpretació, on es realitzen els estudis d'Àsia Oriental i que ja compta amb un jardí japonès. Aquests jardins són uns nous espais on passejar, contemplar o gaudir de la natura, conèixer i disfrutar més del nostre campus. Però sobretot han de ser un record i un testimoni viu d'aquest curs acadèmic 2005-2006 que l'Autònoma va dedicar a conèixer i acostar-se a l'Àsia Oriental.
So